dels punts seran les consultes populars. Les consultes populars sobre temes que poden ser controvertits. Nosaltres el que volem realment és que el poble pugui opinar. A més, és una forma de no escamotejar la democràcia, no? En 4 anys. Però tot això va lligat a una... A més, és que ara n'hi ha la possibilitat d'utilitzant eines informàtiques i tècniques de poder-ho superar i d'acostar fins i tot a la gent que mai s'acosta per l'Ajuntament ni té ninguna inquietud o possibilitat d'arribar-se, el facilitar-ho des de l'Ajuntament, que hi ha una plataforma per a poder participar i fins i tot tecnològicament que puguem participar d'una manera legal en referèndums, etc. Sí, però ahí tenim un problema, que és la gent major. La gent major, per exemple, l'internet no el controla. Com podríem fer per arrimar-se un poquet a ells? Bueno, nosaltres teníem en el nostre programa la possibilitat de una sèrie de cursos de formació, de contractes de formació especialment per a la gent universitària i la gent jove aturada, que tenia com a objectiu sobretot fomentar el treball en aquells àmbits que són més controvertits, com per exemple la dependència, la tercera edat, la joventut, i aleshores, per exemple, intentar acostar la tecnologia a la gent més major directament, anar al centre de convivència, a les cases en les quals les persones majors, per exemple, dependents, no poden desplaçar-se. La finalitat és fins i tot arribar a que l'administració municipal també tingui un component en què la gent pugui gestionar des de casa moltíssimes, estalviar-se això de per a pagar l'escola matinera, haver de pagar un rebut, anar-se'n al carrer Sant Francesc, tornar a no sé on, etc. Que al final, si farem un vídeo de Benny Hill, es passaria el matí corrent d'un lloc a l'altre per a pagar 20 euros. I a més, és buscar també evitar que la tecnologia sigui enemiga, allò que està la xiqueta d'Instagram i que passi a ser una aliada. Per exemple, estic pensant jo, un WhatsApp, el que t'envien per WhatsApp l'Ajuntament, l'ordre del dia del plenari, o per exemple, a través de l'Instagram, la relació dels acords que s'han pres. El tema comunicatiu i el tema informatiu és més voluntat que tecnologia. El mitjà existeix, el que passa és que cal tenir... Sí, perquè al final econòmicament no suposa un gasto elevat. Simplement una persona... que fer la plataforma, parir el tema. Però hi ha experiències, hi ha ajuntaments que, per exemple, relacionant-ho sobretot en els pressupostos participatius, com és el cas d'Ontinyent, on precisament és la gent de Compromís la que està mobilitzant-ho i ja porten 2 anys seguits en la passada legislatura on la gent decideix un percentatge del que s'ha de gastar en el poble. Al final el que se diu democratització de la política, que tant tirem en falta, perquè al final veiem que els nostres municipis, a nivell autonòmic, a nivell nacional, simplement som agents passius del que és la política. I això també de dir-li a la gent, escolteu, ha arribat el moment que participeu, que feu la política vostra, que vosaltres també tingueu una paraula, que tingueu la paraula i que pugueu decidir. Jo crec que al final és el nostre objectiu. No, i tot, perquè al final no se n'oblidem que som representants d'aquesta gent, no som que en realitat seria el que hauria de ser. I és canviar el protagonisme, en compte del protagonisme tindre els polítics, anar a fer-se la foto, quedar molt bé i anar acabant d'anar-se'n, serà el contrari. El polític és un servidor que el que fa és de corregir la transmissió, sempre dins d'uns paràmetres, perquè jo crec que els pressupostos participatius sempre tenen una línia, no? Sí, normalment el dic es basen en criteris de solidaritat, de sostenibilitat i de cohesió social, que ha de seguir uns criteris raonables. Quanta gent està participant en el plenari? Quanta gent s'està enterant realment de les decisions que s'estan prenent? 200 persones serem allí dins? No hi ha ninguna eina ara mateix en Aldaia que faci d'altaveu del moment més important políticament que té el poble, que és el plenari mensual. No en tenim, per la desaparició del nostre mitjà de comunicació i per una mala gestió de difusió del que s'està fent del mateix Ajuntament. Perquè ara l'únic que n'hi ha són els diariets estos que editen on ve el tren cada 2x3 i el tren no acaba d'arribar. El tren no arriba mai. Però necessitava estar informada, per exemple, de la Barrancà i com s'havien entestat en eliminar l'únic mitjà que n'hi havia, tot el criticable, tot el millorable que vulgueu, però era l'únic que hi havia, que era en aquell moment a Aldaia Ràdio, la gent es va sentir òrfena d'informació. Això no pot continuar i fa falta
que en el d'allà tinguem una veritable xarxa pública que informi a la gent i on la gent puga al mateix temps participar d'una manera lliure, oberta i evidentment responsable. Però jo crec que és perquè ells han fomentat el silenci informatiu perquè s'avergonyissen de la política que estan fent, perquè quan tu estàs orgullós del que estàs fent, el que vols és que la gent ho sàpiga. No, i de fet al final és un espectacle, perquè les vegades que jo he anat al plenari, és a dir, veus a uns i a altres, gent que està governant, i dius, bueno, és que són hooligans, no? Al final és molt vergonyós, no? Perquè al final vas allà... És més personal que realment polític i de terreny i local. No estan proposant, no estan treballant, perquè al final... No, que no treballen per el poble. Haurien de treballar. És un col·lectiu que es junta una vegada al mes per a treballar per el poble. I algo tan bonic com per a decidir quin va ser el camí socialment, políticament, econòmicament, que anem a seguir els nostres veïns, el teu veí en el que estàs dormint a 10 metres de la paret d'ell, m'enteneu? No, a més, en aquest sentit sí que podem vanagloriar-nos de no haver participat mai en aquestes xarlocades. Per això ho dic, perquè el treball que has fet tu crec que ha sigut... En difamacions, ni en enredos, nosaltres hem fet la nostra política, i és una cosa que sí que es diferencia, vull dir, el fer la política diària dins de l'Ajuntament, a través del treball, de les resolucions, de seguir la pista allà on se pot intuir certa irregularitat, són moltes hores de treball. És molt més fàcil i molt més mediàtic, i a més si tens el suport dels mitjans, presentem una moció en favor de no sé què, sobre la qual cosa l'Ajuntament no té cap tipus de competència i per tant no val per a res, i fer-te la foto i ser en premsa. Nosaltres hem tingut sempre el hàndicap de no comptar amb una premsa amiga, però sí que tenim al nostre favor un treball fet, un treball que jo crec que sí que finalment calarà entre la població. Per què? Perquè és així. Fa 4 anys la gent que pensaven que no podien participar anarem a places. Vàrem estar, vàrem dormir, vàrem dir-li a la resta de la població que així estàvem, que volíem fer política, que no volia que ens la feren a nosaltres. I és veritat que ara sembla que no, és que tota la gent del 15M està en Podemos. No, és mentira. Hi ha molta gent que estem en Compromís, hi ha molta gent que estan en Esquerra Unida, que estan en diferents col·lectius. I fou un moment important, sobretot per a una gent de la nostra generació del 80, la qual ha sigut una generació humiliada i perduda, perquè s'eixirà, varen dir, doncs ja està bé, almenys anem a intentar lluitar per allò que pensem nosaltres que sí que podem canviar. I crec que ha sigut gràcies també a un procés de cultura i de pedagogia, com tu deies, en el que ha sigut la nostra generació. Ara hem de traspassar-ho a les generacions que venen, inclús als més xiquets. Hi ha pobles en Itàlia que se fa consells dintre de l'Ajuntament en els xiquets xicotets, per a veure què els sembla. Per què no ensenyar al poble, culturitzar, que realment poden participar des de xicotets.